El procés de la construcció de l'església es va iniciar l'any 1854, any en què mossèn Collboni, rector de Palafrugell, va enviar un informe al bisbat de Girona assenyalant la conveniència de crear una nova parròquia a Calella. La primera pedra es va posar el 1885 i es va cobrir el 1886. Un any després es va fer la volta, el presbiteri i el campanar. El 19 d'octubre de 1887, el bisbe va beneir la primera campana, de nom Teresa de Jesús, i el mossèn, l'església. Per problemes de finançament no es va poder acabar l'obra, tot i que ja s'usava per al culte. Ho va solucionar la filantropa Dorotea de Chopitea, 1816-1891, xilena vídua de José María Serra, fill de l'indià palafrugellenc Mariano Serra i Soler. L'any 1889 va fer restaurar l'església i construir una rectoria. Entre els anys 1958 i 1968 es va restaurar l'edifici i es va enrajolar la plaça sota la direcció de Joan Pericot i Garcia, 1907-1987. Se li va donar l'aspecte actual. Es va renovar el rellotge i es va coronar el campanar. Es va encarregar al pintor Raimon Roca Ricart, 1917-2013, la decoració de l'interior amb escenes de la vida de Sant Pere.